you. Now Isco tries a shot. Ooh. What a save from Ter Stegen. That was going in the top corner for Isco. Yaman, Ter Stegen aixeca el braç i envia corna, un xut des de la frontal, xute des de casa seva, posa la mà, Ter Stegen, corna! Mare meva, quin xut s'ha tret de la... Ara la centrada al carril dret, amb el seu cop de cap, la salva Ter Stegen! Quina aturada de Ter Stegen al cop de cap! S'equivoca, imprecisa, tot de pilota llarga cap a Suárez, veurem si pot arribar perquè tot tensió i aixeca la pilota Luis Suárez. Compañera Valencia.
You are now tuned in to the sounds of Stanton Warriors. La rematada de l'Estiguen. Massa arribada. Quina jugada més ben trenada pel llevant, que finalment ha rematat el barcelonista. Uixint de Guinyarchi, tens a ser Cubo, Cubo! I és més primeta. La picarà el Cote, que és la picarà. Atenció a la falta. Cote amb l'esquerra, Orellana també. Inside.